Hola, som en Jan El David. i aquest és el nostre contenedor del plàstic. És tan gros perquè el plàstic ocupa molta fa molt volum i és 100% material reciclat amb aquesta caixa de guitarra. I seguirem per reciclar. Adéu! Hola, som el Quim, l'Andí, la Juli, l'Auxili, la Maria, la Valeria, el Nil i la Berta, que està gravant, i avui us presentarem la nostra brossa. Aquesta és la nostra abraçada orgànica que com podeu interpretar, aquí hi ha el forat per ficar l'orgànic. Us animem a fer la caixa per poder reciclar. Som el Jorge, l'Àlex, l'Auxude i la Chloe. Aquest és el nostre contenidor de vidre, com veieu que veus aquí. Està fet amb una caixa de cartró i forrat amb cartolina de diferents tons de verd i aquí darrere té una porta per treure la brossa que hem ficat. En té dos forats per posar els contenidors més petits i més grans. I Esperem que us hagi agradat el nostre contenidor. I us animem a fer-ho a casa. que ens animem a reciclar. Recicla! La Renat, la Janat, la Helen. El Jordi. I hem fet aquest contenidor amb materials reciclats, que és de contenidors en vasos i per això és tot. I ho hem decorat amb això, que ho hem fet. Hola, em dic Simó i sóc alumne del Damé Campeny, com també els meus companys Martí i Bruc. Avui us presentarem la nostra brossa, que, com veieu, és bastant gran, és de paper i cartró i ho posa més a l'etiqueta. Us ensenyarem un exemple del que està ben mal fet, després de menjar-se un entrepà de bacon amb formatge, i una cosa del que està ben fet després de menjar-se un altre entrepà de bacon amb formatge. Comencem amb el mal fet. Tan tranquil i sense preocupar-se de la contaminació, va i tira el paper al terra, no malament. I ara un bon ciutadà de Mataró fa l'ús correcte de la nova canasta. Triple de LeBron James, Michael Jordan o LeBron, como lo quieras llamar. Triplazo.